entre matrius, l'exercici 4 de l'examen de selectivitat setembre 2020, sèrie 4. Aquest exercici ens dona una matriu 3x3 que depèn d'un paràmetre A, que és un valor real, i ens demanen que estudiem aquesta matriu segons el seu rang, és a dir, que estudiem el rang de la matriu segons el paràmetre A. Sabem que el rang dependrà del nombre de files o columnes no nul·les que té aquesta matriu. Podem estudiar a partir de les files no nul·les i si existeix alguna certa combinació lineal entre les files i les columnes, o bé estudiem el determinant de la matriu A. Si estudiem el determinant de la matriu A, sabem que si aquest determinant és 0, vol dir que existeix una combinació lineal entre les files o les columnes. Si existeix una combinació lineal entre files i columnes, vol dir que el determinant és 0 i, per tant, que el rang no és màxim. Llavors, ho apunto aquí, això. Si el determinant de la matriu és 0, llavors vol dir que existeix una combinació lineal entre files i columnes, per tant, que no totes les files i totes les columnes ens aporten informació. Quan dic combinació lineal, puc voler dir proporcional, que potser s'entén millor. Proporcional. Si tenim dues files que són proporcionals o dues columnes que són proporcionals, el determinant ens surt 0. Per tant, en aquest cas, el rang de la matriu A no és màxim. O sigui, no és màxim, posem aquí. I hauríem de mirar uns determinants menors. Si el determinant és diferent de 0, vol dir que totes les files i columnes són linealment independents, no són proporcionals, per tant el rang és màxim. El rang de la matriu A és màxim, que en aquest cas és 3, perquè tenim 3 files i 3 columnes. Doncs som-hi. Anem a estudiar aquest determinant. Per calcular el determinant, recordem, si escrivim la matriu, no l'escrivim amb els dos parèntesis, sinó amb dues línies verticals. Aquestes línies verticals ens indiquen que realment el valor que obtindrem al final, aquí fent certes operacions, serà un número, no una matriu. Com calculem el determinant? Multiplicant les diagonals, no? A per menys 1 per A menys 7, és a dir, menys A per A menys 7. Menys A per A menys 7. Més 4 per menys 1 per 0 fan 0. Menys 3 per 1 per 1 fan menys 3, per tant, menys 3. Menys les altres diagonals. 0 per bla bla bla, 0. Menys 3 per 4 per menys 1, menys i menys fan més. 3 per 4 per 1, 12, per tant, menys 12. I menys, perquè encara estem a les diagonals contràries, 1 per menys 1 fan menys 1 per A menys A, per tant, hi posem més A. Això ens dona, doncs, menys A quadrat, més 7A, menys 3, menys 12, més A. Que això és el mateix que escriure menys A al quadrat, 7 més 1 tenim més 8A, menys 12, menys 3 tenim menys 15. El que volem és veure quan és que aquest determinant ens surt 0 o diferent de 0. Per tant, si igualem a 0 el valor del determinant, veurem quins són els valors d'A que fan que el determinant sigui 0. I quan hi hagi aquests valors d'A que fan que el determinant sigui 0, voldrà dir que el rang no és màxim. Per tant, tenim una equació de segon grau, anem a resoldre-la. A és igual a menys B més menys arrel quadrada de B al quadrat menys 4 per A per C entre 2 per A. 4, aquí tenim menys i menys fan més, per menys que és menys, 4 per 1 per 15 fan 60. 8 al quadrat 64, 64 menys 60 són 4, per tant tenim l'arrel de 4. O sigui, més i menys, 2. Per tant, dues solucions. Menys 8 més 2 entre menys 2 i menys 8 menys 2 entre menys 2. Menys 8 menys 2 són menys 6. Menys 6 entre menys 2, 3. I menys 8 menys 2 són menys 10. Menys 10 entre menys 2, menys menys més, 5. Per tant, la cosa està que si l'A és diferent de 3 i l'A és diferent de 5, llavors el rang de la matriu és màxim perquè el determinant és diferent de 0. Per tant, el rang d'A és 3.
Anem ara a estudiar els altres casos, és a dir, haurem d'estudiar si la A és igual a 3 i si la A és igual a 5. Vale, anem a veure. Aquí. Si A és igual a 3, què passa? Que el determinant de la matriu és igual a 0. Per tant, el rang no és màxim. Què hem de fer? Llavors haurem de mirar un determinant de 2 per 2, un determinant menor. Anem a estudiar un determinant menor, qualsevol. Només que n'hi hagi un que sigui diferent de 0, el determinant ja serà diferent de 0 per un sol valor, però això voldrà dir que el rang ja és de 2. Perquè recordem que el rang és la informació que ens dona una certa matriu, la informació no nul·la que ens dona una matriu. Llavors, en aquest cas, si la A no val ni 3 ni 5, el que ens està dient és que el determinant no té cap fila i columna que sigui proporcional. Per tant, que la informació d'aquesta fila és diferent d'aquesta i diferent d'aquesta. Per tant, tota la informació és vàlida. Per això diem que el rang és 3. Però si la A val 3 o la A val 5, aquest determinant és igual a 0. Llavors, el que ens està dient és que hi ha una fila o dues, no ho sabem, que ens estan donant la mateixa informació que algunes altres. És a dir, que dues files, o potser totes tres, són proporcionals entre elles. Llavors, això és el que hem d'anar a mirar. Si amb A igual a 3, ara mirem un menor, per exemple, mirem aquest menor, i ens surt 0, tots els menors de 2 ens surt 0, vol dir que totes tres files tenen la mateixa informació. Si un d'ells ja ens surt diferent, un menor de 2 per 2, vol dir que les dues files i dues columnes ens donen informació diferent. Per tant, el rang serà 2. Sí? Això reescolteu les vegades que faci falta perquè quedi clar, perquè és la manera d'entendre què és el rang i què és el determinant, i això ens ajudarà també en geometria a l'espai, de per què igualem i fem el determinant a 0, i per què el determinant de 0 ens dona una certa posició o una altra dels plans de geometria de l'espai, que això ho veureu en els exercicis. Però això ajuda molt a entendre-ho. Llavors, anem a veure un determinant de 2 per 2. Quin? El que vulguem. Per exemple, aquest d'aquí. Per què? Per què triar aquest? Però trieu el que vulgueu. Anem a mirar, per exemple, ara sabem que A val 3, Menys 3, 0, vull dir 3, perdoneu, 3 menys 7 són menys 4 i 1. Aquest determinant val menys 3. Per tant, és diferent de 0. Què ens està dient? Doncs que el rang de la matriu A, quan la A val 3, és 2. Perquè hi ha el determinant de 2 per 2 que és diferent de 0. Anem a mirar ara si la A val 5, què passa? Hem de fer el mateix. El determinant de A és 0, per tant hem de mirar un menor de 2 per 2. Podem mirar el mateix menor, si volem, o podem mirar un altre. Anem a mirar un altre, va. Jo què sé, anem a mirar aquest, va. Perquè sí. 4, 1, podem mirar el que vulguem, La A ara val 5, 5 menys 7 fan menys 2 i menys 1. 4 per menys 1, menys 4, menys 2 per 1 fan més 2. Això també és diferent de 0, fa menys 2, que és diferent de 0. Per tant, si la A val 5, el rang de A també val 2. Anem ara a veure l'exercici, l'apartat B. A veure si ens hi queda per aquí. L'apartat B, què ens diu? Diu, si la A val 4, demostreu que la A és invertible. Anem a escriure-ho. Si la A val 4, quina és la matriu que tenim? Tindrem 4, menys 3, 0, 4, 4 menys 7 són menys 3, 1, 1, menys 1 i menys 1. Hem de demostrar que el determinant és diferent de 0. Per què? Ara direu, aquí no ens estan demanant això, ens estan demanant que la A sigui invertible. Anem a fer. Quina és la fórmula de la inversa d'una matriu? L'adjunta de la transposada entre el determinant d'A. Si aquesta matriu inversa existeix, vol dir que el determinant, és a dir, el denominador, ha de ser diferent de 0. Perquè si el denominador, és a dir, el determinant, és igual a 0, alguna cosa entre 0 no existeix. Per tant, la condició sempre de que una matriu sigui invertible és que el seu determinant ha de ser diferent de 0. Això podem marcar
i subratllar i apuntar els apunts amb fosforito, com si digui, fluorescent, sí? Llavors, el que hem de demostrar o comprovar és a veure el determinant què val. Fixem-nos una cosa. El determinant, les 3 files i les 3 columnes no són proporcionals entre elles. Aquesta fila i aquesta fila tenen els mateixos 2 valors, però el tercer és diferent. Per tant, no són proporcionals. I aquesta amb aquesta, tampoc. Aquesta columna amb aquesta columna no és proporcional, perquè tenen el mateix valor però aquí diferents, i aquesta amb la tercera tampoc és proporcional. Per tant, el determinant segur que serà diferent de 0. Però anem a calcular-lo. En aquest tipus d'exercicis, o bé demostreu que com que no hi ha cap tipus de combinació lineal, ho expliqueu o ho argumenteu bé, el determinant és 0, o bé, si no sabeu com argumentar-ho, calculeu el determinant. Llavors, si calculem el determinant, tenim 4 menys 3, 0, 4 menys 3, 1, 1 menys 1, menys 1. I anem a calcular. 4 per 3 són 12, menys i menys, doncs positiu, 12. 4 per menys 1 per 0, 0, menys 3 per 1 per 1, menys 3, menys 0 per menys 3 per 1 és 0, menys 3 per 4 són menys 12, per menys 1 són 12, per tant, menys 12, menys 1 per menys 1 són menys 1, per 4 menys 4, per tant, menys i menys, més 4. Fixem-nos, 12 menys 12 se'n va, menys 3 més 4 ens queda el determinant que és 1, que és diferent de 0. Per tant, com que el determinant és diferent de 0, que és el que tenim aquí, llavors existeix la inversa de A. Per tant, A és invertible. A invertible. Perquè el determinant és diferent de 0. Val? Primera part demostrada. I ara el que ens diuen és demostreu que la inversa de A és igual a A al quadrat. Val? Doncs anem a veure. Com calculem la inversa de A? Hem dit que la inversa de A la calcularem com? Hem de calcular l'adjunta de l'A transposada. Val? Doncs som-hi, perquè aquí haurem de fer diverses coses. Per una banda, calcular la A a la menys 1 i per altra banda, calcular A al quadrat. Val? A a la menys 1, és a dir, necessitem la transposada d'A. La transposada d'A serà, recordem que la A ara val 4, 4 menys 3, 0, aquesta fila passarà a aquesta columna, aquesta fila a aquesta columna, és a dir, 4, 4 menys 7 són menys 3 i 1. I 1 menys 1, menys 1. Val, anem a fer l'adjunta de la transposada. Recordem, l'adjunta a la primera posició, primera fila, primera columna, tatxem la primera fila, primera columna, i ens queda aquest determinant d'aquí. L'anirem calculant, val? Ho anirem fent bastant dinàmic i bastant directe. Tatxem la primera fila, la primera columna, per tant ens queda aquest determinant d'aquí. Menys 3 per menys 1 més 3, 3 menys 1 és 3 més 1, que són 4. Vale. Primera fila, segona columna. Ens queda aquest número, aquest número, aquest número i aquest número. Per tant, ens queda menys 3 per menys 1, que són 3, menys 0, 3. Primera fila, tercera columna, ens queda aquest determinant d'aquí. Menys 3 per 1, menys 3, menys 0, per tant, menys 3. Segona fila, primera columna. Ens queda aquest número, aquest número, aquest número, aquest número. És a dir, 4 per menys 1, que és menys 4, menys 1, menys 5. Segona fila, segona columna, ens queden els números de les cantonades. 4 per menys 1 és menys 4 i aquest fan 0, fan menys 4. Segona fila, tercera columna, ens queda el 4, 4, 0 i 1. Fem 4 per 1, 4, menys 0, 4. Vale. Tercera fila, primera columna, ens queda aquest determinant d'aquí. 4 per menys 1, menys 4. Menys 3, és a dir, més 3, menys 4, més 3, menys 1. Tercera fila, segona columna, 4 per menys 1, menys 4, menys i més, menys, més, menys 4, més 3, menys 1. Tercera, ens queda aquesta columna, aquest determinant d'aquí, 4 per menys 3, que fan menys 12, menys i menys,
més 12 ens queda 0. I a més recordem que l'adjunta té la característica de que està multiplicat per un menys 1 elevat a un cert valor, que aquí és parell, imparell, parell, depèn de la columna i la fila. Primera fila, primera columna, 1 més 1 són 2. Primera fila, segona columna, 1 més 2 són 3, per tant és negatiu. Primera fila, tercera columna, 1 més 3 són 4, que és positiu, parell, per tant positiu. Aquí tenim, multipliquem per un signe més, un signe menys, un signe més, un signe menys, signe més, signe menys, signe més, signe menys, signe més. De manera que la matriu, l'adjunta de la transposada ens queda 4 menys 3 menys 3, 5, menys 4 menys 4, menys 1, 1 i 0. Val? Llavors, aquesta és l'adjunta de transposada. Si dividim entre el determinant, que és 1, aquesta és precisament, si dividim entre 1, és just el valor de a la menys 1. Aquí ja tenim la inversa. Ara ens queda calcular a al quadrat. Som-hi. Per escriure a al quadrat tenim a per a. És a dir, multiplicació de dues matrius, d'aquestes matrius. Som-hi. Doncs anem a col·locar en el valor a el número 4. És a dir, de fet tenim aquesta matriu multiplicada dues vegades. Som-hi, anem a escriure-ho tot. Què tindrem? Doncs 4 menys 3, 0, 4 menys 3, 1, 1, menys 1, menys 1. Multiplicat per 4 menys 3, 0, 4 menys 3, 1, 1, menys 1 i menys 1. Fila, columna, fila, columna, fila, columna. Aquesta fila per aquesta columna. 4 per 4, 16. Menys 3 per 4 és a dir, menys 12. I per 0 res. Fila per columna. 4 per menys 3, menys 12. 3 per menys 3 per menys 3, 9. I 0. 0, menys 3 i 0 per menys 3. Aquesta fila per aquesta columna. 4 per 4, 16. Menys 3 per 4, menys 12. 1 per 1, més 1. Fila per columna. Menys 12, més 9 altre cop. Menys 12, més 9. I menys 1. Val. 0, menys 3 i menys 1. Menys 3, menys 1, menys 4. Ho col·loco aquí ja. Última fila, primera columna. 4, menys 4, menys 1, per tant menys 1. Menys 3, més 3, 0. Menys i menys 1, 1. 0. Menys 1, més 1, 0. Per tant ens queda 16 menys 12, 4. Menys 12 més 9, menys 3 i menys 3. 16 menys 12, 16 menys 12, 4, 4 més 1, 5. Menys 12 més 9 són menys 3, menys 1, menys 4. I aquí tenim el menys 4. I menys 1, 1, 0. Val, aquesta és a al quadrat. Fixem-nos. Ens demanen que comprovem que a la menys 1 és igual a a al quadrat. A al quadrat és aquesta matriu. A la menys 1 és aquesta matriu. Efectivament, a quadrat és igual a la menys 1. Com ens demanaven que demostréssim.